Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. Els carrers anem passejant i ara ho fem ballant. Per les classes anem voltant, endarrere i endavant. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. La bestiesa dona les bones saviesa. Els homes antipadors els engegava dolç un tros. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. Els carrers anem passejant i ara ho fem ballant. Per les classes anem voltant, endarrere i endavant. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. La bestiesa dona les bones saviesa. Els homes antipadors els engegava dolç un tros. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. Les dones de la Bisbal tenim una bestiesa com cal. Cara d'oli, cua de peix, restes d'estrenes, panxa rodona, tot i creix. Les dones de la Bisbal tenim una bèstia com cal. Les dones de la Bisbal tenim una bèstia com cal. Moltíssimes gràcies a la bestiesa de la Bisbal.